Avui serà un dia fantàstic. Era sobre l'any 1875 quan un home de mida relativament petita, estem parlant de 1,57 m d'alçada i 41 quilos de pes, es va començar a interessar per la lluita i per la defensa personal, temes familiars que ara no venen al cas. Podeu entendre que un home d'aquestes dimensions ho tenia complicat, però va començar a aprendre el jiu-jitsu. Adaptant el jiu-jitsu a la seva manera de fer, va crear un nou art marcial. Estem parlant de Jigoro Kano i ell va crear el judo. Certament el judo sembla un art marcial mil·lenari, però no, és dels més moderns. Gràcies als coneixements de Kano, els seus contactes, la seva forma de treballar, va aconseguir que el judo fos primer art marcial oriental a entrar en la disciplina olímpica, com totes les incorporacions, sempre primer a través de demostració i després dintre del medaller. Múnich, 1972, va entrar en el medaller i, com a curiositat, en el Barcelona 92 van ser quan les dones van poder participar en el judo. El taekwondo, potser a vegades més conegut, no va ser fins Sydney 2000 que va entrar. A dia d'avui, Kano encara és el judoka amb el rang més alt i l'únic que dintre de la disciplina es considera sensei. Però la història d'avui no va d'això. No va de com un home de 1,57 m i 41 quilos de pes es converteix en un dels lluitadors més grans de la història. No va d'això. Avui volia parlar del dia de la seva mort. Diu la llegenda que quan s'acostava el dia va reunir els seus deixebles i els hi va demanar que el dia que morís volia ser enterrat amb el seu primer cinturó, el cinturó blanc. El judoka amb el rang més alt de la història volia que l'enterressin amb aquest seu primer cinturó. El simbolisme volia ser recordat com l'etern aprenent. Jigoro Kano era un home culte, molt viatjat. Si us agrada la història podeu googlejar el seu nom i trobareu frases, llibres i històries interessants. La vida és un viatge ple d'aprenentatges i en el moment que creus que ja ho has après tot, deixes de tenir la capacitat de progressar. Estic segur que he conegut molta gent que després d'un càrrec o d'aconseguir un determinat estatus ha canviat la seva forma de ser o la seva forma de ser cap a tu i diem, se li han pujat els fums al cap o se li ha pujat el càrrec al cap. La humilitat és un dels valors més importants de la nostra vida i també un dels més difícils. La vida és com una cursa, potser un any quedes campió, potser ets el millor del món, però l'any següent tornes a partir de zero i hauràs de treballar de valent per tornar a estar a l'alçada del que havies estat. No es pot viure del passat. En el moment que un campió es pensa que és el millor i que no té rivals, se li ha acabat la vida de campió. De fet, tots els grans jugadors o el que entrem per campions tenen coach que el que es dediquen és a rebaixar-los, a fer-los baixar a terra i dir-li, escolta'm, no sé si ho has fet molt bé, però pensa que aquell altre t'està a darrere i en qualsevol moment t'atraparà. Imagina't un metge, no?, que hagués fet una operació tremenda, un transplant històric i avui l'operació d'avui, bueno, és així més o menys perquè com que ell ho va fer de puta mare. Sí. Llavors, no es pot viure del passat i has de seguir endavant. Compte que potenciar l'autoestima està bé, hem de fer aquest nivell entre potenciar l'autoestima i compte amb la supèrbia. Està molt bé dir-te tu mateix que ho fas bé, perquè és possible que no t'ho digui ningú més, però compte que hi ha uns esglaons que passen d'aquesta autoestima, de fer les coses bé, a pensar-te que ets el millor o directament insuperable. Memento homo
quia pulvis es, et in pulverem reverteris. Aquella història de Déu que en expulsar Adam li recorda que, home, amb pols ets i amb pols tornaràs. Doncs això, baixa a la terra. També ho deia Warren Buffett. Always be competitive. En el moment que penses que ho tens tot, estàs perdut. Buffett posava l'exemple de Coca-Cola. Dius, si Coca-Cola es pensés que és la millor del món, ja haurien tancat, no? I és per això que Coca-Cola any rere any innova amb tot el que pot. Potser no amb el producte directament en si, perquè possiblement és el millor del món i per tant no s'ha de canviar, però sí anar-li fent petits afegitons i lluitant-lo cada any com si se'ls acabés la vida. Heu vist la fantàstica botella de Coca-Cola a regal? És superxula, us deixaré el link en els comentaris. No és d'aquest any, però a mi m'ha arribat aquest any i per tant l'he vist per primer cop i ha sigut molt interessant. Per tant, sigues humil, queda't sempre en la fase d'aprenentatge. De fet, et faig una recomanació. Dedica't parlàvem de ser humil, no? Humil i faig recomanació, no sé si lliga, però aquí està. Faig una recomanació, dedica't una hora cada dia a aprendre el que vulguis, a tocar un instrument, a aprendre un idioma, a llegir un llibre, alguna història, aprofundir sobre algun tema que t'agrada, buscant informació en internet, algun descobriment que t'interessi. Aprèn, no deixis mai aquest hàbit. I no és suficient el fet que el meu dia a dia m'ensenya moltes coses, no? Si això fos veritat, tots seríem molt llestos perquè tots els nostres dies ens ensenyen moltes coses. Si vols aprendre moltes coses del teu dia a dia, utilitza un diari. Escriu en el teu diari allò que t'ha passat, com t'has sentit, les teves reflexions, pensaments, conclusions. Escriu un diari i llavors sí que podràs aprendre del teu dia. Però aprèn, sempre aprèn. Tu també vols ser com en Jigoro Kano, l'etern aprenent. Gràcies per escoltar-me. Ja saps, si t'ha agradat, nyac, polze amunt. Si encara no estàs subscrit i no et pots perdre el proper vídeo, et subscrius i, és clar, no dubtis en compartir-ho amb qui ho creguis oportú. Com sempre, totes les novetats a parto.cat. Cuida't.